Federació voldria donar les gràcies a tots els clubs de la Federació Catalana de Vela que han assistit a l'Assemblea General Ordinària de la Federació Catalana de Vela. Ha sigut una assemblea, la veritat que amb alta participació i on hem pogut aprovar-ho tot per unanimitat. En definitiva, això què significa és que estem fent una bona feina, que els clubs de la Federació, o bàsicament tots els assembleistes, donen recolzament al projecte actual i, en definitiva, garanteixen el futur de la Federació i de la vela catalana.